Roblox. El planeta balla amb... DJ Paquito! Qui és l'amo? Ei, tu, acosta't! Un secret per punxar 27 hores sense parar... Prendre drogues? Drogues? No. Per estar en forma, s'ha de veure el meu DVD. DVD! DVD! En forma amb en DJ Paquito! Paquito! Per muscular el coll. Has de moure el coll per aguantar els auriculars. Esquerra, dreta. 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 Merda, el meu cos. On tinc el cos? Per muscular extremitats. Important, agilitat als plats. Àgil, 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 àgil. Àgil, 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 àgil. Àgil, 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 àgil. Qui és l'amo? Qui és l'amo? Si seguiu el meu DVD, acabareu marcant abdominals com jo. Qui és l'amo? Poquito!